Aquest llibre és la novetat de la poesia i aquesta també, eh? Ara m'he dedicat a fer poesia, estic molt content, és on me trobo millor i són les novetats en català. Però això té tota una feina anterior, que són llibres sobre simbolisme, perquè és el que donava jo classes a Belles Arts i aquests són els llibres més d'assaig en castellà, eh? Però que em permeten escriure aquest llibre de poesia amb un contingut, amb una feina que està darrere, sabeu? Això seria la meva idea. Ara ja sou gran, ja puc fer el que vulgui i llavors doncs, això em fa molta il·lusió poder escriure poesia i estar aquí en aquest lloc tan extraordinari i ja està.